Bé, aquest primer àmbit l'hem dedicat a les revistes en català del segle XIX. Les revistes humorístiques en castellà ja feia temps que es publicaven, però fruit de la renaixença literària es va publicar una primera revista, que va ser l'Òpera Arcàngel, i que va durar 3 números. Aquesta revista ho va iniciar, però no va ser fins al cap de 20 anys, o una miqueta més, que va aparèixer una revista que ja va donar molts més números, que va ser un tros de paper. Aquest tros de paper va ser promogut per Albert Llanas. Albert Llanas ja tenia una tradició en el que és l'edició de revistes humorístiques, perquè havia col·laborat en l'almanac Lo Changuet, i també havia treballat en una revista en castellà que es titulava Paròdia d'un diari de Barcelona. Durant tot aquest segle hi va haver-hi molta activitat política i que el descontent de la gent es feia palès mitjançant les publicacions humorístiques. Era descontent de totes menes, però molt, molt polític, encara que les revistes encara feien humor costumista. Els altres títols que van seguir El noi de la mare per temes de censura van ser La Rambla, La pubilla i La barretina, que els tenim aquí. Fixeu-vos que les revistes generalment anaven encapçalades amb un dibuix i després tot l'altre era text. Els dibuixos després anaven amb els acudits, anaven a tota una pàgina i al peu era on s'escrivia l'acudit. És en l'època del 1870 i 1872 que apareix també la Campana de Gràcia i l'Esquella de la Torratxa, que formen part de l'últim àmbit, que és el d'Esquelles i Campanes. Però és important ressenyar que apareixen aquí perquè és en un moment polític molt conflictiu, en el qual ja el govern provisional passa del govern provisional del 1868 als anys 70, en la qual ja hi ha la monarquia de l'Amadeu I de Savoia i es produeixen els conflictes de la Guerra de Cuba i després de la Guerra Carlina. Aleshores, l'efervescència de les revistes humorístiques va pujar. Després, més endavant, apareix l'anunci i hem volgut donar, al final de l'àmbit, una mirada a unes publicacions que van aparèixer a altres ciutats que no eren Barcelona i que van ser ja molt a final del segle XIX. Una d'elles és la Llanterna, de la qual sí que tenim un dibuix de Francesc Casanovas, que formava part de l'encapçalament d'una de les seccions d'aquestes revistes, que es deia Pampallugues.